borrosa essència. Mirall presoner de mars, cels i terres. Tan estimat, tan odiat, per l'ànima atrevida que en tu va gosar ser reflectida. Jo et dic, sentiràs que els ulls que donaven vida a aires, aigües i sorres, dels mons que et van veure amb força reflectir, són ara, entre llàgrimes, part de la teva inherent borrosa essència.